Seguim, intentem recuperar una mica el temps, però vaja, ja us he avançat al principi que volgudament és una mica densa i gràcies per la participació de tothom. En tot cas, abans de presentar la resta de la taula, m'agradaria centrar alguna cosa després de les primeres intervencions. Hem mirat que al llarg de les jornades, tant avui com demà, tocar diferents temes. Ho dic perquè al final algunes preguntes estaven ja avançant-se i parlant de coses que mirarem de parlar ara o fins i tot que es parlaran en altres moments de les jornades. Les primeres eren una introducció general sobre la transició energètica i especialment a les Terres de l'Ebre, també. I ara, com diuen aquí, anem a parlar del paper dels ajuntaments amb les comunitats energètiques. Per tant, fixeu-vos que anem mirant des de diferents àmbits diferents aspectes de la transició energètica. Ara, ajuntaments i comunitats energètiques. I vull dir que hi ha més papers, hi ha altres actors en la transició energètica i altres figures que no és només la comunitat, però ara centrar-ho en això, ho dic perquè si no anirem saltant d'un tema a un altre. Després, ara comentàvem amb la resta de la taula, els hi proposava dir que anem a intentar pujar una mica el to i ser una mica més optimistes perquè hem acabat una mica baixos i és allò que hem de remuntar abans de dinar, no? Una miqueta, perquè estem fent coses, ens hem proposat canviar coses, fer coses noves i per tant això costa. S'ha acabat abans parlant dels problemes de la normativa en general i concretant amb algunes figures i per tant hi ha rèmores i hi ha dificultats, però no ens centrarem en això, anem a centrar-nos en altres coses i explicar experiències positives sent conscients que està costant molt tot plegat, però anem a ser una mica més optimistes. Finalment, i ja dono la paraula, quan diem comunitats energètiques i encara no sent més rigorosos, ens centrem en fotovoltaica. Comunitats energètiques també anirem veient al llarg d'avui i demà, i també s'ha apuntat abans, em sembla que es parlarà també d'algun altre exemple, però vull dir, parlarem d'una comunitat energètica no només ha de ser producció fotovoltaica, potser abans s'ha anomenat els exemples de la Diputació dels nou municipis de xarxes de calor, de district heating. Veurem també la mobilitat compartida, poden ser punts de recàrrega, altres fonts d'energia, etc. Però, com que el més comú i el més extès és la fotovoltaica, ens centrarem en això, d'acord? Dic una mica per centrar tema. Bé, m'acompanya en Joan Pons, d'Insta, consultor jurídic ambiental i soci de la cooperativa. Soci de la cooperativa de consultoria ambiental, vaja. Núria Molet, alcaldessa de Bot, Francesc Barbero, alcalde de Flix. La idea és que comenci en Joan Pons explicant això que en diem comunitat energètica de manera col·loquial, bueno, alguns, quan parlem de... Bueno, sí, col·loquial, ella ens explicarà d'on surt, des d'un punt de vista legal, fins a aterrar-ho, a dir, quan és l'Ajuntament el que vol ser motor de la comunitat energètica o té un rol, té un paper, com s'interactua? Com interactua l'Ajuntament formant-ne part o sent tractor d'aquesta comunitat? Quin paper pot tenir i com s'articula això jurídicament? Això és un, perdoneu l'anglicisme, és un work in progress, és a dir, no ho tenim tot solucionat encara, ho anem solucionant davant dels problemes. Abans s'ha esmentat un parell de possibilitats o solucions, com era la cessió d'energia o la de domini públic, que en Joan Pons ho recull a la seva presentació, però ens explicarà també altres mecanismes. Li passo la paraula a en Joan, que si no us dic massa coses i no callo, sembla que ha marxat en Ferran, sembla un Ferran, perdó, amb el carinyo del que el conec, que no hi és, i després ja comentaré alguna cosa tant de Bot com de Flix. Joan, quan vulguis. Sí. Molt bé. Doncs, abans que res, moltes gràcies per haver-me invitat avui a parlar sobre això, justament, sobre el rol dels ens locals, els ajuntaments, també els consells comarcals, a les comunitats energètiques. Intentarem, no, com la frase que està de moda, de posar llum a la foscor, doncs, perquè venim d'una primera sessió com una mica, que en matèria de comunitats energètiques potser hi ha hagut una mica de foscor,
doncs intentaré portar una mica de llum, justament perquè m'acompanya un roll-up aquí darrere que posa impulsem les comunitats energètiques, doncs a veure, anem a veure el com. Sí, perquè no és quelcom nou, tot i que és molt nou, però no és nou del tot. No s'està fent ciència-ficció, s'està fent ciència real, que s'està aplicant, que està funcionant, no només a Catalunya, sinó a la resta de l'estat espanyol. A Europa us faríeu creus de les experiències exitoses que hi ha de comunitats energètiques i per tant no partim de zero, hi ha molta feina feta que ens pot ser molt útil a totes i a tots. Dit això, i abans d'entrar en matèria específica de com els ens locals hi poden participar, sí que m'agradaria no, fer unes breus definicions de què, estem, què tenim davant quan parlem de comunitat energètica. Bé, les comunitats energètiques, pels qui no ho sapigueu, són qualsevol forma jurídica, i dic qualsevol perquè la legislació no ens determina quina forma jurídica han de tenir les comunitats energètiques, sinó que ens diu en tot cas quines característiques ha de tenir aquesta forma jurídica. Pot ser una associació, una cooperativa o qualsevol altra forma jurídica que compleixi aquests requisits que veieu. Que per una banda estigui controlada per membres locals, i quan diem membres locals ens referim a ciutadania, al teixit productiu i als ens locals, que no tingui ànim de lucre. El fet de que no tingui ànim de lucre va tot correcte? Ah, ai, sí, té molt això. Veig que la presentació genera tensió a la sala i esteu llançant unes vibracions negatives cap allà. I ara no sé. Canviar. Va, se m'escolta bé, no? Sí? Va. El que dèiem, una de les característiques que també han de tenir les comunitats energètiques és que no tinguin ànim de lucre. Important, quan dic això de que no tinguin ànim de lucre, no vol dir que hagin de tenir pèrdues. És a dir, quan no tinguin ànim de lucre vol dir que els números han de sortir en verd, sí? Però l'objectiu no és la d'obtenir uns rèdits econòmics pels seus membres, i que per tant l'objectiu central és el benefici local, benefici a nivell social, benefici ambiental, etc. I per tant, quan parlem de comunitat energètica, no deixa de ser doncs, un mecanisme pel qual articulem tots aquests actors locals. Bé, la normativa. Què ens diu la normativa? La directiva, la principal directiva europea que va crear aquesta figura és la de la directiva 2018/2001 relativa al foment de l'ús de l'energia procedent de fonts renovables. La directiva ens diu el que us deia abans, és a dir, quines són les característiques que defineixen les comunitats energètiques, el que se'n diuen les comunitats d'energies renovables. Participació oberta, participació voluntària, autònoma, controlada pels seus membres, que estan situats en les proximitats d'aquesta comunitat. Sí? Que tingui una entitat jurídica, és a dir, que es constitueixi com a tal, i en diu que els seus socis o membres poden ser persones físiques, tots vosaltres, pimes o autoritats locals, inclosos els municipis. I aquí faig especial èmfasi, és a dir, els ens locals poden ser membres de ple dret de les comunitats energètiques, perquè així ho fixa la directiva europea que les defineix. Una altra cosa és quan aquesta directiva baixa a la legislació a nivell estatal, com de fàcil ho estem posant. Sí? I per tant, en tot cas, és feina del legislador de posar-ho fàcil. Però ho viu perquè la directiva ens obliga a que això sigui possible. D'acord? De fet, estem ja en què l'estat espanyol ha incomplert el termini per aplicar de ple aquesta directiva, i per tant ens trobaríem amb la capacitat
judicial d'arribar a portar l'aplicació directa de les directives sense haver d'esperar que l'estat espanyol pugui transposar-les, d'acord? Però això ja és un altre capítol. Però bé, me direu, però la legislació estatal no preveu de cap manera les comunitats energètiques? No, això no és cert. És a dir, a vegades es diu, no, és que l'estat espanyol no ha transposat les directives. No, sí que les ha transposat, però parcialment. Molt parcialment, però les ha transposat. Dir-vos que ja ha en tràmit un decret de regulació de les comunitats energètiques. Eh? Està al calaix de l'IDAE, ahir, si surt, si no surt, però l'esborrany hi és. Però bé, la principal legislació estatal en matèria d'energia elèctrica, que és la llei 24/2013 del sector elèctric, va patir una modificació per incorporar justament en el seu article 6è, que defineix els subjectes que formen part del sector elèctric, i quan diem sector elèctric en el seu conjunt, sí? Que incorporen la seva lletra J a la definició de comunitats d'energies renovables, i el que fa la llei del sector elèctric és copiar literalment la mateixa definició que us ensenyava abans de la directiva europea de l'any 2018. I fixeu-vos que incorpora com a socis o membres a les autoritats locals, ja sigui els municipis, no?, o qualsevol altra autoritat de caràcter local, com poden ser, per exemple, els consells comarcals. Bé, dit això, com us deia, el camp per recórrer en quant a la regulació i definició jurídica de les comunitats energètiques encara en tenim per estona, i com us deia, hi ha aquest decret que estem tothom esperant que surti per la regulació més precisa de les comunitats energètiques, però el fet de que no tinguem aquesta regulació tan precisa no vol dir que no existeixi una regulació. De fet, jo sempre explico en les meves presentacions que ens trobem en una situació d'anarquia, no? És a dir, de que estem impulsant projectes sense un marc legislatiu molt fort. I fins i tot el sector públic, diputacions, ajuntaments, consells comarcals, Generalitat i Ministeri, està traient línies de subvencions per comunitats energètiques sense que hi hagi una legislació consolidada prou forta darrere. I en les bases reguladores d'aquestes subvencions s'estan definint les comunitats energètiques. I per tant, ens trobem en una situació molt paradoxal que fins i tot el sector públic, sense ell mateix haver fet els deures de legislar al complet un sector, l'està ja impulsant. Per tant, el que vull dir amb això és que el moviment de les comunitats energètiques és imparable en aquest sentit. Bé, quines formes jurídiques podrien ser les òptimes per impulsar les comunitats energètiques? I m'agradaria veure en cadascuna d'aquestes formes jurídiques que us explicaré molt resumidament com hi podríem encaixar a les administracions locals. Bé, la forma jurídica majoritària, sobretot aquí a Catalunya i la resta de l'Estat pràcticament, i també us diria a la resta d'Europa, és la cooperativa, i en concret la cooperativa de consumidores i usuàries. A cada comunitat autònoma o fins i tot altres estats membres això varia lleugerament, perquè la legislació en cooperatives a l'estat espanyol està delegada a les comunitats autònomes, i per tant ens trobem que cada comunitat autònoma defineix d'una manera o d'una altra què és una cooperativa de consum, potser li diu d'una manera o d'una altra. Però bé, en el cas català ens trobaríem amb les cooperatives de consumidores i usuàries definides per la llei catalana de cooperatives, la llei 12/2015, que ens diu que són aquestes cooperatives tenen per objecte central el lliurament de béns, prestació de servei per al consum directe dels seus membres, dels seus socis. Sí? I a més, com qualsevol altra cooperativa d'habitatge, cooperativa agrària, cooperativa de serveis, etc., l'accés és lliure, l'accés és voluntari
i el control de la cooperativa està en els seus membres. No, no sé si us sona això que us deia, però és el que us deia justament amb la definició de les comunitats energètiques, tant de la directiva com la llei del sector elèctric. Per tant, on vull anar a parar, doncs, que ens encaixa molt bé la definició de cooperativa amb la definició de comunitat energètica. És per això que almenys jo personalment sempre recomano molt aquesta forma jurídica. Insisteixo, no és l'única, ni poden haver d'altres, que en tot cas en parlarem. També en l'àmbit de les cooperatives agràries estan sorgint com un actor important, com una forma jurídica important per l'impuls de les comunitats energètiques. De fet, aquí a les Terres de l'Ebre hi ha ni alguna, al Camp de Tarragona i a la resta de Catalunya hi ha diverses cooperatives agràries que estan impulsant comunitats energètiques amb una figura molt coneguda de les cooperatives agràries com són les seccions. Sí. De manera que sense haver de fer masses burocràcies que parlàvem abans, molt fàcilment podem fer que les cooperatives agràries exerceixin aquesta funció de comunitat energètica, amb una lleugera modificació dels estatuts incorporant en l'objecte social que també ens dedicarem doncs, en aquesta matèria, creant una secció amb el seu propi reglament de règim intern i endavant. En aquest sentit doncs, ja han sortit, com us deia, molts exemples impulsats, entre d'altres, per la Federació de Cooperatives Agràries. I bé, a l'Ajuntament, els ens locals, quin encaix tenen a les cooperatives? Doncs bé, l'article 22 de la llei de cooperatives ens ho diu ben clar, que pots fer ésser soci d'una cooperativa diferents formes, doncs la que en surt a la lletra B és tota persona jurídica, pública o privada. De fet, en les cooperatives agrícoles hi ha molts ajuntaments, en petits pobles, que l'ajuntament és soci de la cooperativa agrícola i no hi ha un d'alta baix de secretaria i intervenció. Per tant, si creem una cooperativa de consum, que és una comunitat energètica, doncs no veig d'entrada el per què hi hauria d'haver inconvenients. Altres formes jurídiques que també poden exercir aquestes funcions de comunitats energètiques, doncs ens trobaríem a les associacions, no? Entitats jurídiques constituïdes, no? Per entre 3 o més persones físiques o persones jurídiques, que posen en comú els coneixements i per uns objectius concrets. La diferència més important que ens trobaríem aquí en respecte amb les cooperatives és el tema de la responsabilitat. Sí que les cooperatives són de responsabilitat limitada i les associacions no. Llavors, en el cas de les comunitats energètiques, que estem gestionant serveis, estem fins i tot facturant una sèrie de serveis amb uns volums econòmics importants, això cal tenir-ho molt present. Però bé, si decidim impulsar una comunitat energètica en aquesta forma jurídica, sapiguem que la llei municipal i de règim local de Catalunya ens diu que d'entrada els ens locals entre si poden constituir associacions, això d'entrada, l'article 133, però a la legislació catalana en matèria d'associacions, que podríem trobar-la al llibre 3 del Codi Civil de Catalunya, en l'article 321.2, ens diu que poden constituir associacions les persones físiques i les persones jurídiques privades i públiques. Per tant, sí, els ens locals poden ser membres d'una associació de la qual en formin part altres actors privats també. Per tant, obstacle en què hi entrin com a membres de ple dret d'entrada no n'hi ha. A tenir en compte, en qualsevol de les formes jurídiques que s'adoptin, no, com us deia abans, que és important doncs, que en els seus estatuts s'incorpori ben clarament que l'objectiu d'aquella forma jurídica, exclusivament o entre d'altres objectius, es troba les funcions que la directiva estableix que han de tenir les comunitats energètiques. Bé, quines formes de relació a la pràctica podem trobar entre una comunitat energètica i una administració local? Després veurem si aquestes formes de relació impliquen que l'Ajuntament en sigui membre o no en sigui membre. Sí? Però anem a veure quines formes de relació hi pot haver.
un dels principals instruments es podem trobar amb el conveni, sí? Un típic tòpic conveni administratiu, sí? Que cal tenir en compte, però, que la limitació que ens trobaríem legal d'aquests convenis, no? És que no pot tenir per objecte el propi conveni la prestació pròpia de contractes públics, és a dir, cal diferenciar ben bé què és un contracte públic d'un conveni, sí? I que a més estan limitats a uns 4 anys prorrogables per 4 més. Què vull dir amb això? Que si la manera de relacionar-se d'un ens local amb una comunitat energètica existent en un municipi és el conveni es pot fer, però tinguem en compte que tenim una limitació de temps i que tenim aquesta limitació en què si el que estem conveniant amb la comunitat energètica és propi d'un contracte públic, no seria la forma jurídica adequada. Possibles acords que es poden adoptar via conveni, que no només amb conveni, que després veurem, cessió d'espais i terrenys, aportacions dineràries, suport en l'impuls propi de la comunitat energètica, la revisió i impuls de noves ordenances municipals, facilitar els tràmits per de determinades instal·lacions que pugui requerir la mateixa comunitat energètica, entre d'altres. Però bé, a la pràctica, el que sí que ens estem trobant moltíssimes vegades amb les comunitats energètiques quan es volen relacionar amb un ajuntament és la forma aquesta de la cessió d'ús. Sí? Aquí sí que és important el que us deia abans, la definició de comunitat energètica. Sí, la comunitat energètica com a tal no té ànim de lucre, no perquè aquí a Catalunya hagin decidit que no tinguin ànim de lucre, sinó perquè les directives europees ja ens ho diuen, que les comunitats energètiques no tenen ànim de lucre. I això és molt rellevant en quant a les sessions d'ús, a les sessions de béns, etc. Perquè si no existeix aquest ànim de lucre, sí que a nivell legal es facilita i molt la possible cessió d'ús de diferents béns, de diferents béns de domini públic. Aquí hi ha una lletra molt petita, però el que us deia, no? Que doncs, evidentment si no existeix aquest any de lucre això es facilita, cal justificar-ho evidentment amb una finalitat, amb una justificació, amb una certificació del secretari en aquest sentit, sí? I que hi hagi un dictamen perquè això es pugui fer, un dictamen a nivell municipal. També existeixen altres formes de relació entre comunitats energètiques i ens locals, com seria, per exemple, el contracte de compra-venda que es pugui donar entre una comunitat i un ens local. Aquí, però, m'agrada sempre posar un però, perquè moltes vegades ens diu, no, però l'Ajuntament, imaginem-nos, que un ajuntament fa una instal·lació fotovoltaica seva i l'excedent vol fer un contracte de compra-venda d'aquell excedent amb una comunitat energètica de la qual ell no n'és membre. Ens diu, no, és que l'Ajuntament no pot vendre energia. Correcte. Aquí no estem parlant d'un contracte de compra-venda energètica. En tot cas, estem parlant d'un contracte de compra-venda de serveis energètics en el marc d'una comunitat energètica i, en tot cas, en el marc d'un autoconsum col·lectiu. Podria ser un dels casos en concret, Sí, però el que no està fent l'Ajuntament és subministrant energia elèctrica, sí, perquè l'Ajuntament no és una comercialitzadora d'energia elèctrica. Per tant, que no se'ns posin els pèls a punta quan a vegades són casos que ens hi hem trobat, de dir, és que l'Ajuntament no pot vendre energia perquè no som comercialitzadora, ja ho sabem això, no estem parlant d'això. Alguns exemples concrets recents que doncs en el nostre despatx hem estat impulsant en els últims mesos. No he volgut posar noms dels ajuntaments i els municipis, però després en particular ne podem parlar si voleu. Per una banda, la cessió d'ús, com us deia, d'una instal·lació fotovoltaica municipal sobre coberta municipal a una comunitat energètica i l'Ajuntament no és soci de la comunitat
energètica. En aquest cas, sí, és a dir, l'Ajuntament està cedint no la coberta, sinó està cedint la instal·lació fotovoltaica sencera a una comunitat energètica. Evidentment, aquí s'han hagut de redactar uns plecs, sí? Perquè estem cedint la gestió d'un equipament, pràcticament, podríem dir. Per tant, s'han redactat uns plecs, amb el qual doncs, s'ha dit que s'hi pot presentar qualsevol comunitat energètica definida com a tal a la llei del sector elèctric, sí? Que compleixi uns determinats requisits. Clar, si ja ens trobem amb un requisit important, que és que la gestió d'aquella instal·lació fotovoltaica en coberta municipal destinada a l'autoconsum col·lectiu ja es troba amb la limitació dels 2.000 metres entre generació i punts de consum, doncs es fa difícil pensar que pugui venir una comunitat energètica situada a 20 quilòmetres per la gestió d'aquella instal·lació. Per tant, el més probable és que en aquest plec doncs, només s'hi presenti la comunitat energètica del poble, però n'hi podria haver una altra, sí? Però evidentment ha de complir amb aquests requisits. Altres exemples, cessió de la coberta municipal a una comunitat energètica perquè la comunitat hi posi la seva instal·lació. Sí, aquest segurament seria el més comú. Sí? I en aquest cas l'Ajuntament no és soci de la comunitat energètica. En aquest sentit, sí que els tràmits són àgils amb les cessions que us dèiem abans, com que no hi ha ànim de lucre pel mig en les cessions de béns de domini públic a ens a forma jurídica sense ànim de lucre, en aquest sentit és fàcil. I els acords, doncs, com us deia, es realitzen mitjançant aquests contractes de cessió d'ús. Altres casos que hem trobat, comunitats energètiques que es creen, impulsades per l'Ajuntament i la ciutadania i on l'Ajuntament n'és soci, de ple dret. Sí? Que passa que a l'Ajuntament el que sí que en molts d'aquests casos decideix, és a dir, l'Ajuntament no vol entrar als òrgans de govern d'aquella comunitat energètica. Sí? Perquè així es facilita el tema de la cessió de béns. Sí? Perquè si l'Ajuntament està en l'òrgan de govern d'un ens en el qual li cedeix uns béns o uns serveis o fins i tot uns diners i ell mateix té la capacitat de decidir-ho, si no explico, això sí que contravé la normativa. Per tant, l'Ajuntament és soci de consum, sí, però no entra en els òrgans del govern. En aquest sentit, ho facilita. Hi ha altres casos on simplement una comunitat energètica on l'Ajuntament hi col·labora en forma de subvenció, però no n'és membre, simplement hi dona el suport corresponent i endavant. D'acord? Bé, una mica molt resumidament això és el que us volia explicar, com alguns dels exemples que hi pot haver de relació. No són els únics, n'hi ha molts d'altres. No us enganyaria que en cada cas doncs, fem enginyeria jurídica, quasi, però no fem res il·legal, per ara. Per tant, tot el que hem fet fins ara ens ho han avalat, ha costat, i si el problema és que no hi ha recursos personals en els ajuntaments o el que sigui, o els secretaris interventors se'ls hi posen els pèls de punta, doncs destinem-hi recursos. Sigui des de la Diputació, amb formació, amb suport tècnic, però Diputació de Barcelona ho està fent, Diputació de Girona ho està fent, consells comarcals a tot el país ho estan impulsant, diputacions d'altres províncies de l'Estat estan portant una carrerilla espectacular en el suport en comunitats energètiques i ens locals, i per tant viable és. Exemples n'hi ha, recursos n'hi ha, empreses que poden prestar serveis no jurídics, sinó fins i tot tècnic, tecnològic, de gestió de bases de dades, de passar els rebuts. Els rebuts no l'han de passar el secretari, els rebuts ja hi ha eines perquè això es faci automàtic, no hi ha cap inconvenient. Per tant, és qüestió de posar-hi voluntat i tirar-ho endavant, perquè si no ho fem nosaltres, ho farà com ja està, ho està fent, ho farà Repsol i ho faran altres companyies elèctriques que ja estan creant comunitats energètiques
emparant-se en aquest buit legal, perquè el dia que s'apliqui el reglament, tinguem un decret que reguli les comunitats energètiques, aquestes empreses saltaran pels aires, perquè, com us deia, les directives europees diuen que les grans empreses no poden formar part de les comunitats energètiques, sinó les pimes. I per tant, aquestes grans empreses s'aprofiten d'aquest buit legal i ningú ho ha volgut encara denunciar, però si algú ho fes i instés a l'aplicació directa de la directiva, aquestes comunitats energètiques impulsades per grans empreses caurien de facto. Moltes gràcies. Aquest és el que s'acopla, no? El procés de creació de la comunitat energètica, simplificant, en el procés de creació de comunitats energètiques, simplificant, diguem que la part tècnica està solucionada o bastant solucionada, i ens semblava que havíem de posar èmfasi a la part jurídica i deixarem de banda el que és la distribuïdora, que abans se n'ha parlat a la sessió anterior, però ens calia centrar aquesta articulació entre ajuntaments i comunitats energètiques. En Joan ho posa fàcil, ja ho veieu, és fàcil. No tenim tants advocats especialistes en aquest tema, ni algun, evidentment, ni a més al país, però vull dir que hi ha gent a la que podeu recórrer per quan hi ha dubtes. Nosaltres, en aquest paper d'Oficina de Transformació Comunitària, d'assessorar-vos, d'assessorar els ajuntaments, estem preparant un treball que farem arribar a tots els secretaris de tots aquests entrebancs jurídics, i perquè com que anem sobre la marxa, ens anem trobant amb entrebancs tots plegats i anem solucionant, estem fent el paper aquest de recollir les fórmules que ens ha explicat en Joan i d'altres situacions, no només amb fotovoltaica, també amb altres temes com carregadors elèctrics, etc. I ho farem arribar a tots els ajuntaments. Abans, i és el segon cop, que jo sé que és lleig que m'hi referiré, però en Ferran Civit deia, sembla que tinguin la divisa de no es pot fer, no és legal, també els hem d'entendre, una mica d'empatia, perquè amb un sistema tan garantista hi ha molta incertesa en què es pot fer i què no es pot fer. Per tant, és normal que hi hagi aquest principi de precaució. A l'ACM formem periòdicament secretaris, el que passa que, clar, en venen 30 o 35, en falten molts, diguéssim, cada vegada, cada curs, i hem introduït en el temari qüestions d'aquestes, de jurídiques, de comunitats energètiques i autoconsum compartit, etc. Seguim. Comencem amb la Núria Molet, alcaldessa de Bot, després el Francesc Barberó, alcalde de Flix. Ara en Joan acabava posant exemples molt concrets, que no deia, ens ha deixat el misteri que no deia el municipi, però potser en algun cas us heu vist reflectits. La Núria penso que ens explicarà la seva experiència, que té a veure precisament amb la cooperativa agrícola de Sant Josep, i ens expliqui doncs, com hi participa l'Ajuntament, si hi participa, quin paper té amb aquesta cooperativa i amb la creació de la comunitat energètica. Vale, gràcies. Bon dia. Primer que res, agrair que s'hagin organitzat aquestes jornades. Penso que per als ajuntaments poden ser una eina molt útil, i de fet el que s'ha anat presentant durant el matí pues, penso que ens pot ajudar. I després també agrair que poguessin presentar la iniciativa aquesta de Bot. Bot és un poble a la Terra Alta, som 550 habitants. De l'any 2000 al 2020 vam perdre el 30% de població, sent el setè que perd més població a Catalunya i el primer que perd més població fora dels micropobles, diguem, no? pels que estem per damunt dels 500 habitants. Per tant, som un poble on necessitem canviar la forma d'actuar per a intentar de que les empreses que estan al poble puguin continuar i estan, i intentar arrelar a les persones que hi treballen. En aquest sentit, quan som un equip de govern nou, que quan entrem ens pues, posem a treballar en tot el tema de la transició energètica, entenent que la transició energètica, i tornant a dir que és Bot estar a la Terra Alta, comarca que concentra el 25% de la potència instal·lada eòlica, no podem deixar la transició energètica només amb ans d'interessos financers, perquè al final estem parlant d'això, i crec que a la Terra Alta, per exemple, no, hi ha hagut posicionament d'administracions, d'empreses i de població en contra d'aquesta forma de transició energètica, que no és tant un tema de renovables sí, però no aquí, sinó més de renovables sí, però no així. Dit això, com a ajuntament pues, comencem a treballar
en la redacció del PAES que estava pendent al nostre municipi, en la redacció d'un projecte de xarxa de calor i això en col·laboració amb la Diputació, en col·laboració amb l'OCOPATE, doncs en el projecte per a la substitució de LEDs o d'instal·lació de plaques. I llavors és quan ens plantegem aquesta instal·lació de plaques, de quina manera la volem fer, no? Tenim un pressupost perquè enguany, com sabeu, bueno, som un dels municipis que compta amb fonts nuclears, ens plantegem de fer una instal·lació convencional a la teulada del pavelló, però llavors connectem una mica en dir, ostres, sabem que la cooperativa té un projecte de comunitat energètica que el té en cartera, lo té en cartera perquè la cooperativa ja l'havia portat a l'Assemblea General informant els socis de que havien aconseguit una subvenció de l'ICAEN que podia finançar més o menys un terç de la inversió, però l'Assemblea ho tomba en aquell moment. També és veritat que estàvem sortint de la pandèmia, bueno, a nivell de vendes de vi pues, no era el millor moment i tal, no estem en un moment molt optimista, no? Llavors, diem, ostres, pues esta inversió potser anem a parlar amb la cooperativa per a veure si podem una mica fer això de dos pájaros d'un tiro, de nosaltres anem a aconseguir energia i reduir la nostra despesa energètica, evidentment lluita contra el canvi climàtic, descarbonització, etc. Però a més podem fer que siguem realitat este projecte de comunitat energètica al poble. Llavors, bueno, això seria una mica com la silueta de la cooperativa. Ells ens presenten este projecte que han treballat en Cefiner, que està l'Héctor Loriente, que abans ha intervingut i que en cas que hi hagi algun dubte tècnic pues ell també m'ajudarà a resoldre. Bot és un poble, com han dit, no? És molt petit. El fet és que dels 2 quilòmetres ens pues, permet incloure alguna granja o, en el cas de l'Ajuntament, una de les dues captacions d'aigua. Llavors, aquí com us plantegem el finançament és que el 55% com se repartirà l'energia. El 55% d'aquesta energia se'l quedaran les instal·lacions de la pròpia cooperativa i això significa quasi un terç del seu consum. El 15% el quedarem l'Ajuntament. Llavors, nosaltres aquí fiquem una condició al principi que és volem donar impuls a aquest projecte, però volem que s'obrigui a la resta d'empreses del municipi. I diem, demanem que com a mínim se reservo un 20% de l'energia per a les empreses. A la pràctica que passa, que ara que ja hem tancat el període en què tant socis com empreses han aportat el seu interès, diguem, en formar part de la comunitat energètica, a la pràctica estem una mica al revés. D'unes 30 persones que han mostrat interès, pues unes 20 són sòcies de la cooperativa o cooperativistes i unes 10 són empreses. Llavors al final això com que ho han posat tot en un pot, diguem, i el 30% de la producció anirà a cooperativistes o empreses. A nivell de finançament, com diem, pues, la cooperativa ja comptava amb aquesta subvenció de l'ICAEN de 34.000 euros, l'Ajuntament decidint fer una aportació de 50.000 euros, la cooperativa farà una aportació de 19.000 i els particulars i empreses d'uns 17.000 euros. Bueno, això al final representarà sobre el consum de la pròpia cooperativa pues un 30% de l'energia, sobre els comptadors que nosaltres inclourem en aquesta comunitat energètica un 40% del nostre consum i sobre els cooperativistes o empreses un 30%. A nivell d'inversió, pues, clar, s'ha de dir que anem a, no, la part privada invertirà pues, un terç del cost total. Per tant, per a nosaltres era una manera de dir anem a donar una espenta a aquesta comunitat energètica, esperem que després continuï creixent, que hi hagin més, ja siguin socis cooperativistes o empreses del poble que s'hi unisquen, que segurament pues, en altres fases les condicions econòmiques no seran tan bones, però sí que volíem donar aquest impuls. Llavors, la cooperativa farà una aportació de 9.000 euros que recuperen 3 anys i més o menys els veïns per cada 500 euros d'inversió, que això s'ha repartit depenent dels seus consums i tal, però per cada 500 euros pues, tindran una reducció d'uns 160 euros anuals. I després també pues, comentar que clar, per a nosaltres, el que diem, no? És molt més fàcil aquesta forma de comunitat energètica perquè és una forma jurídica que ja existeix,
perquè és una teulada que ja és propietat de no, no hem d'entrar en temes de cessió de teulada i tal. Nosaltres això el que fem és, per una banda, un conveni vinculat a una subvenció nominativa en la qual estos diners de fons nuclears que ens arriben los traspassarem a la cooperativa per a dur a terme este projecte. Hem tingut la sort de que la cooperativa ja comptava en este projecte tècnic redactat i en un suport d'una empresa que té experiència en això, i això ens dona tranquil·litat. I per altra banda, la confiança en la pròpia cooperativa. És una cooperativa que té molts anys d'història, que a més és una de les cooperatives de la zona que durant els últims anys ha sabut fer canvis per adaptar-se a la nova situació de mercat, en certa manera de canvi climàtic, etc. Per tant, això ens genera confiança i ens facilita prendre aquesta decisió com a equip de govern. I llavors, aquí una altra condició que posem és que tothom que formo part pugui tindre veu i vot en les decisions de la secció d'energia solar, lo qual això en certa manera porta una dificultat quan això es discuteix a l'Assemblea General de la Cooperativa, això sobretot en el perfil de socis, gent més gran, potser en una visió més conservadora, costa una mica d'acceptar aquesta condició, però finalment és així. I després nosaltres també demanem que, bueno, donat que l'aportació inicial és bastant elevada, doncs que durant els pròxims anys no haguéssim de pagar les despeses de manteniment. I llavors ara estem esperant, la cooperativa funciona, els seus anys fiscals funcionen de 1 d'octubre a 30 de setembre, i estem esperant que entri en la nova anualitat per a executar-ho. I la idea és que, bueno, com hem dit, ja hem rebut, diguem, l'interès de tots aquests futurs socis de la comunitat energètica. Nosaltres, com a ajuntament, ja som soci col·laborador de la cooperativa. La cooperativa té una secció que és la de venda de gasoil, i que a nosaltres ens pues, va molt bé per al tractor i així. Llavors ja simplement sí que s'hauran de fer unes petites modificacions als estatuts, i cap a, en menys d'un any esperem que la instal·lació estigui feta, legalitzada, i ja està. Està aquí. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Fem com abans, recollim les intervencions i després obrirem el torn de preguntes. En tot cas, Francesc, segur que em corregiràs perquè no ho diré exacte, però sé que vau començar fa anys vosaltres a Flix a parlar de comunitats energètiques, quan hi havia encara la restricció dels 500 metres, diguéssim, i ja no, encara no hi havia els 2 quilòmetres. Hi ha constituït una comunitat energètica privada en forma de cooperativa de consum, i també ens volies comentar alguna altra relació de l'Ajuntament amb altres comunitats energètiques, en aquest cas del sector empresarial de i altres coses que afegiràs. Sí, permeteu un parell de reflexions. He venit a parlar del meu llibre, no? Que diria que està per aquí, els de la comunitat energètica ciutadana, el Frixol, estan aquí, que és una cooperativa i és ciutadana, bàsicament. Nosaltres, quan comencem el projecte, també de la mà de Cefines, que estan aquí, hi havia la limitació dels 500 metres, això fa que... Potser és perquè estan els dos oberts. Que no, el que acabo d'obrir. Hi havia la limitació de 500 metres, l'orografia del municipi feia que amb 500 metres doncs, difícilment des d'alguna de les teulades aprofitables puguem cobrir grans autoconsums. Faig un incís, estem limitant, i després intentaré superar aquesta reflexió. Estem com a enmarcant el tema de les comunitats energètiques únicament fotovoltaica i únicament autoconsums compartits. I penso que si la potència recorregut que tenen les comunitats energètiques tindran valor i recorregut quan superin això. I us explico dues iniciatives que estem fent en paral·lel per anar més enllà de únicament sostres fotovoltaics. Com dia, les limitacions que s'han anat ampliant dels 500 metres, després el quilòmetre va estar en vigor poc temps i finalment fins als 2, doncs segurament haguéssim començat d'una altra manera que no la que hem acabat. Vam circumscriure la comunitat energètica en un polígon empresarial que hi ha al municipi, que no és lo químic, és un de les empreses de serveis i comercial, i que on hi tenim un viver d'empreses. I tenim un viver d'empreses que gestionem l'Ajuntament de Flix amb una empresa pública de capital 100% municipal, que ens donava el joc de davant reticències o
possibles traves. Jo crec que ha sigut molt clarificadora l'exposició que ens ha fet el Joan a l'inici. No tots els ajuntaments, òbviament, compten en una empresa dins dels seus actius com un mitjà propi, i nosaltres vam decidir aprofitar-ho i fer-ho a través d'una empresa, de l'empresa municipal. Perquè, a més, sent que el circumscrivíem a l'àmbit del polígon, era força més fàcil que s'entengués també amb les altres empreses en una forma d'associació. La fórmula que plantegem i que tenim plantejada és una associació entre empreses, on una de les empreses és una empresa, una societat anònima municipal amb el capital 100% públic. Dins dels marcs de desenvolupament hi va haver un pic d'interès, i el moure's en termes d'empreses ho entendreu de seguida. Hi va haver un pic d'interès quan se dispara el cost de l'energia, que va coincidir amb les reunions que vam fer amb els associats o amb els membres del polígon, i que conforme s'ha normalitzat el preu de l'energia ha anat desapareixent també. Això és un dels hàndicaps que sempre que estem desenvolupant temes de renovables o de sobirania energètica, hi ha un... no pot ser, la reflexió és, no pot ser que només hi estéssim els que ens ho creiem molt, els que som fans, i que ja estiguem a qualsevol preu, en qualsevol condicions, perquè som ecologistes, perquè som gent convençuda que cal atacar el canvi climàtic. Hem de fer que sigui una necessitat per tothom, tant si t'hi surt bé a nivell de preu com si no tant. Per tant, hem de fer que surti a compte també. I aquesta és la redefinició que estem fent ara. Hem obert la porta a integrar en aquest esquema en una comunitat de regants que està desenvolupant un bombament solar, la comunitat Garrigues Sud, que just té planificat gairebé un megawatt fotovoltaic al costat d'aquest polígon, i que, com la majoria de comunitats de regants de les Terres de l'Ebre, són comunitats que reguen estacionalment, és a dir, de març a octubre. La resta de l'any, el seu aprofitament fotovoltaic no tindrà sortida, perquè no plantegen un aprofitament en volcatge a xarxa almenys d'entrada per fer una tramitació ràpida i no topar en el tema dels drets de volcatge. Per tant, hem incorporat les comunitats de regants, aquí també n'hi ha alguna altra que després explicarà experiències, tenen un avantatge, i aquí corregeixi Joan si no ho dic bé, són entitats de dret públic. Les comunitats de regants són entitats de dret públic, per tant, poden fer coses que les empreses no poden fer, com expropiar, i el que poden fer les administracions. Per tant, vam considerar que era important que aquest excedent de gairebé 6 mesos de producció fotovoltaica que no tenia sortida s'incorporés a la comunitat energètica d'este polígon d'una manera o altra. Encara està en desenvolupament, és una de les coses que esperem que estigui en breu, està ara mateix en la fase d'exposició pública del seu impacte ambiental, té vora 1,5 milions d'euros d'inversió prevista, i estirà, doncs, a finals d'any haurien de començar les obres, si tot va bé, d'esta gran instal·lació fotovoltaica, que sumada en alguns altres sostres, alguns existents, com els que tenim al centre d'empreses de Viver que us comentava, i d'altres empreses del polígon que també existeixen, esperem que puguin acabar conformant doncs aquesta fórmula, que és sui generis, no és una cooperativa, no és un ajuntament participant directament, sinó que és a través d'un teixit públic o privat d'empreses i comunitat. Dir abans doncs que, a banda d'energia fotovoltaica, s'hauria de mirar d'integrar més factors energètics a l'àmbit de les comunitats energètiques, i penso bàsicament en dos vinculats als residus. Des de l'Ajuntament de Flix, les polítiques industrials arran del tancament de la química del municipi, per qui no ho sàpigui, doncs, hem tingut un polígon històric amb una activitat química molt, molt intensa durant tot el segle XX, que ara s'ha tancat, i que en les polítiques de reindustrialització vam topar en una realitat, i és que en aquest polígon no hi ha gas natural. No, al nord de la Ribera d'Ebre, malgrat tenir nuclears i una zona molt industrialitzada, no hi arriba el gas. I moltes de les iniciatives de reindustrialització doncs ens feien notar el hàndicap que suposava això. A fruit d'això vam animar-nos com a ajuntament a desenvolupar un projecte de biogàs d'àmbit local i concórrer als PERTE que van sortir ara fa un any i mig de biogàs. Ens van atorgar una subvenció de 1,3 milions d'euros a l'Ajuntament de Flix per a desenvolupar aquest projecte de biogàs, que contemplava bàsicament mobilitzar residus de l'agroindústria, cellers, almàsseres i similars de la zona,
i deixant oberta la porta també a granges, també, sobretot de Miram, no n'hi ha de porc a la nostra zona, i deixant la porta oberta també a la canalització de residus urbans, de la fracció orgànica, que en el cas de les comarques que estem se recullen a través d'un consorci que recull les tres comarques, Priorat, Ribera i Terralta. Este projecte ara mateix està en fase de desenvolupament també, buscant socis privats i que pugui acabar bastint gas tant al polígon industrial com a qui més ne vulgui. Quan vam començar a donar-li voltes, no serem l'operador principal d'esta planta, no és la vocació ser un operador directe, però sí un accionista aportant aquests 1,3 milions que tenim del PERTE. Per tant, fer vincular la participació pública al tema del gas o el biometà que s'hi generi. I encara no sabem com. Veurem com a través d'aquesta associació si es pot ampliar fins a acabar englobant també el tema del biogàs, però penso que hem de ser capaços de que tota aquella energia que es pugui produir en estricta localitat o un radi, el radi de la planta de biogàs, doncs, però abastís d'uns 30-40 quilòmetres, ha de ser possible canalitzar-ho. I lligo cap a el que explicava el Ferran Civit. Hem de ser capaços de que tota l'energia local pugui, en la mesura possible, canalitzar-se a través d'agents locals. No sé si ha de ser l'energètica, és evident que no estem en condicions de fer una empresa pública a cada municipi de Catalunya, per tant hi ha d'haver alguna cobertura legal en estaments superiors, i no sé si han de ser el Consell o l'energètica mateix, però sí que tenim una feina, tots els ajuntaments, que és més enllà de que coincidit aquests dos projectes i esperem poder-los relligar. Però si no podem, podem fer altres coses perquè allò que us dia de les reticències o el desànim que algun empresari ha tingut, ara que ja pago la llum normal, ja no m'interessa tant, és fer que surti més a compte. Mireu, arran, i aquí entra la fiscalitat, ho ha apuntat molt bé l'alcaldessa abans. La fiscalitat, tots els ajuntaments tenim eines fiscals que no utilitzem. I això és una constatació, perquè a vegades esperem que sigui sempre un marc normatiu superior el que ens animi a fer fiscalitat verda, per exemple. En el cas de Flix vam començar a fer fiscalitat verda arran de l'incendi del 2019, l'incendi de la Ribera d'Ebre, que va cremar més de 5.000 hectàrees, 4.000 de les quals eren el terme municipal de Flix. Ens va doncs, interpel·lar en bona part fruit de parcel·les abandonades, de molts terrenys abandonats. Ens va interpel·lar a dir com podem revertir situacions com aquesta i com podem incentivar que això no reprodueixi. Vam trobar un esquema de la mà de base, que és l'organisme de la Diputació de Tarragona que recapta els impostos a la demarcació, de fer unes bonificacions per a aquells terrenys cultivats. És a dir, a Flix tenim el tipus de l'IBI rústic al màxim legal i tenim una bonificació del 70% per a aquelles finques que estiguin conreades o que tinguin plans d'explotació forestal. És a dir, premiem a la gent que contribueixi al bé general cultivant o fent planificació forestal. Això ho hauríem de ser capaços d'extrapolar al tema de les comunitats energètiques i de la gent que s'arromangue o posa coses en comú. Tots els ajuntaments, el nostre almenys, té doncs, una bonificació del 30% en el nostre cas durant 5 anys per l'IBI, per la gent que fa un sostre fotovoltaic al seu domicili. No tothom té una casa aïllada o una casa de poble per poder fer sostres. Per tant, hauríem de ser capaços d'extrapolar aquestes bonificacions o incrementar-les o fer-les només potser per a la gent, per exemple, que participi en comunitats energètiques. És a dir, si està bé premiar la iniciativa individual, però si realment volem que la gent s'apunti a iniciatives col·lectives, doncs potser hi hem de posar un incentiu. I una de les coses que estem debatent i que estem doncs, veient si tirarem endavant és una reforma d'aquestes bonificacions d'IBI per a deixar-les de fer a productors o a gent que posi el seu sostre fotovoltaic propi i passar a fer-les només a qui ho faci a través de la comunitat energètica. Això ho pot fer qualsevol ajuntament. No cal que hi hagi una regulació estatal o de la comunitat autònoma per a fer-ho. Per tant, reclamo imaginació i reclamo doncs, posar-nos en coses que potser no ens toquen estrictament, però que si volem podem posar-nos-hi. I no cal que tothom ara s'embarqui a fer una planta de biogàs o demanar pertes, però tothom pot revisar les seves ordenances fiscals en aquest sentit. I penso que són vies que s'han d'explorar i que aquí doncs, l'Associació Catalana de Municipis i us llanço feina
Doncs dins d'aquest directori, dins de repensar experiències, estic bé doncs, que ens doneu instruments en aquest sentit, que al final les hem anat testejant assaig-error i en base a altres necessitats com la de l'incendi que us comentava. Una última reflexió, no sé com anem de temps, anem bé. Us explico un altre projecte que també estem testejant de la mà de l'Institut Cartogràfic Geològic de Catalunya, que és l'exploració de la geotèrmia i dels districtes de calor i fred, los heating cool systems districts, que en diuen, per veure com compartir. Això al nord d'Europa és una cosa molt comuna, es comparteix intercanviadors de fred i calor. A l'Europa Mediterrània som 6 municipis que tenim un pla pilot de l'Institut Cartogràfic de Catalunya per veure com aquests sondatges en profunditat poden proveir de fred i calor a diferents edificis, siguin públics o privats, i que per tant és una de les altres potes a explorar en un lloc on a vegades topem en limitacions d'espai o limitacions de com implantar renovables. Renovables, la geotèrmia també és renovable, però tenim una tendència a associar renovables a fotovoltaica i eòlica. Per tant, s'han d'explorar vies com aquestes i és un camp que té, pensem, molt camí per córrer i hem d'acabar sent capaços d'integrar-ho tot en una comunitat energètica. O sigui un comptador de calories, que és el que acabes tenint si tens una xarxa de fred i calor. Ne vam dissenyar una de la mà de la Diputació FIS també, que era el heating district de manual, intercanviador de calor pur i dur, doncs, que funcionava en biomassa. En el nostre cas no funcionava en biomassa forestal, sinó en pinyolada d'una almàssera d'oli, que és una altra via a explorar. Hem de donar valor i hem de posar en valor subproductes de les cooperatives, per exemple, és a dir, valoritzar la pinyolada perquè l'aprofites en origen per fer fred o calor, en aquest cas era calor, i de fet aquest projecte està en stand-by a l'espera de veure si és la geotèrmia potser s'adapta més que no pas este district. Per tant, la segona reflexió és aquesta, ampliem el camp d'acció, ampliem el radi de les comunitats energètiques, no és només fotovoltaica compartida i ja està. Si ens creiem l'energia en base local, hem d'explorar tots els camps d'energia que tenim a l'abast. I poca cosa més, la última, ara sí. Hi ha una associació de la qual formem part i aprofito per fer difusió, que és la MEP, Associació de Municipis per a l'Energia Pública de Catalunya, i animo tots els que sou representants públics d'administracions a que li doneu una ullada i li doneu suport si us encaixa els vostres objectius. Penso que tot el que poguéssim fer a nivell local està molt bé, però si no hi ha un marc que ens acompanyi, i no és el cas, no ens acompanya el marc, les transposicions parcials no ens ajuden en res, i que les xarxes de distribució elèctrica, perquè l'electrificació al final és el cavall de batalla principal de la transició energètica, doncs està en mans d'una empresa privada que no té cap interès ni cap incentiu, tot el contrari, a fer-la distribuïda i en mans de la ciutadania o els ens locals, la MEP, l'Associació de Municipis per a l'Energia Pública, treballa en aquest camp, en fer com aconseguim que la xarxa de distribució elèctrica, els cables que van per les façanes de totes les nostres cases i carrers, acabin també en mans públiques com estan a tantes ciutats del món. A Berlín la xarxa de distribució de baixa tensió és pública, és de l'Ajuntament. I qui s'hi connecta no paga Endesa o Enel de turn, sinó que paguen en una distribuïdora pública de local. Per tant, anem avançant i és obvi que tots començarem en els sostres fotovoltaics compartits, però anem donant-li aquesta mirada llarga i de molts camps a les comunitats energètiques locals. No han de ser només sostres fotovoltaics compartits, han de ser molt més si volem que acabin tenint l'impacte i la incidència que haurien de tenir en l'energia distribuïda. Jo ho deixo aquí i res més. Gràcies.